Va ser justament l'any de la trobada aviar que van decidir, també perquè tenien contactes amb gent, era el moment de quasi tot el món tenia pàgina web i tot allò, i van dir, doncs enguany anem a fer, si n'hi ha superàvit, anem a fer la pàgina web de les trobades. Els diners que van sobrar de fer la trobada, van dir, què fem en estos diners? Diu, fem una xarxa, fem una web, una pàgina web. Però sí que va haver una decisió de dir, no, nosaltres volem estar tecnològicament conforme va evolucionant el món. Les trobades ocupen el paper principal des de la web, ja que de fet la web s'ha anomenat trobadesalcoiacomtat.cat i s'ha creat gràcies a aquestes i per a donar difusió a totes les activitats relacionades amb la trobada. Entonces, al comenzar la trobada, uno de los mitjans més clars per a difondre la trobada era la web. I entonces, a partir d'ahí, tot el que fèiem, totes les invitacions, cartes, comunicacions als centres, fotos, avisos, tot estava penjat, es va penjar absolutament tot. I era molt interessant perquè n'hi havia gent que per a veure coses de què n'hi ha este cap de setmana en Castalla d'activitat prèvia, i allà estava penjant, podia veure les fotos de la setmana d'abans, veure a què hora era l'activitat, i va ser molt interessant aquesta activitat. I és una pàgina web que es poden compartir els continguts, en la qual cosa tu escampes qualsevol activitat i fotos allà on siga, a través dels Facebooks, Twitters o el que siga. Han de conscienciar-se de que han d'estar en la web, perquè la trobada, a més de ser un encontre d'escoles, a més de ser una potenciació de l'idioma, també és una projecció del teu centre i estàs donant una imatge. Entonces, aquesta imatge n'hi ha que donar-la per internet, perquè ara, si no dones per internet, tampoc existissis. Una cosa que podria reforçar la presència de les trobades a la web seria una trobada interactiva on tots els centres participaren en una mateixa activitat i l'haguessin de pujar a la web o comentar, fer algun comentari en la web, com per exemple pujar poesies dels alumnes o triar-ne, i que tots d'alguna manera col·laboraren també i treballaren amb les noves tecnologies. Cada centre tenim un xicotet record del nostre CD, el nostre programa, el tenim guardaet allí perquè no es perga, però seria bo que algú tinguera tot. I entonces allí, i si es poguera digitalitzar tot, millor, perquè n'hi ha coses que estan sense digitalitzar, entonces seria necessari fer-ho també. Clar, a mesura que anem incorporant continguts a la web, cada vegada tindrà més recursos, més material, i sí que pot arribar a ser un arxiu. De fet, ara estem intentant penjar unes fotografies que hi ha de fa uns anys, de trobades antigues. La informació que queda en la xarxa, la gent pot veure-la, revisitar-la, criticar-la si vol, però és important.